També hi ha canvis a la batlia pedània de l'Alqueria Blanca, al municipi de Santanyí. La batlessa del Partit Popular ha dimitit per discrepàncies amb l'equip de govern. La substituirà el seu company de partit, Bernat Bové, de 25 anys. Feia 2 anys i mig que Catalina Rigo era la batlessa pedània de l'Alqueria Blanca, però no ha tingut més remei que dimitir després que l'Ajuntament ha imposat un nou batle pedani, el jove Bernat Bové. Ahir, més de 150 persones varen assistir a l'acte de dimissió de Rigo. L'ex-batlessa va assegurar que se'n va per haver defensat els interessos de l'Alqueria. Sempre he demanat molt per l'Alqueria i necessito que donin el que ens fa falta. I a vegades pot ser, a vegades no pot ser. M'he sentit la necessitat de que faria més bon paper si me n'anava que si me n'anava. L'equip de govern asseguren que la decisió respon a una qüestió pràctica. A més, defensa la forta inversió en obra pública que es fa a l'Alqueria, que arriba als 3 milions d'euros. En aquest cas, aquest crisi de govern, sinó que més que res, ha estat un reconeixement a la gran tasca que na Catalina està duent a dins l'Alqueria Blanca, com a representant que ha estat durant aquests 2 anys i mig i com a regidora de l'equip de govern de l'Ajuntament de Santanyí, que continuarà siguent a partir d'ara i com ha estat aquests 2 anys i mig. A l'acte, Catalina Rigo, visiblement afectada, va agrair el suport del poble. La seva feina no acaba aquí, ja que seguirà com a regidora de Participació Ciutadana.